Com tots ja sabeu, aquest cap de setmana, Cardedeu es va convertir en la capital dels trabucaires catalans per la 34a trobada nacional. I avui aquí en tenim dos d'ells, Miquel Gros i en Jordi Mossèn Folinyac. Moltes gràcies per venir. Hola, bona nit. Veig que encara us durà la ressaca, no? No sé si us heu, no us heu arribat a canviar de roba. No ens hem vist en cor de no, encara. La tenim molt, molt enganxada a la pell i encara no ens l'oblidem d'aquest cap de setmana que hem passat. Com ha anat aquest cap de setmana? Expliqueu-me. Bé, bueno, molta aigua mineral, molt... bé, poca feina. Mm, tranquil·let. Ah, la veritat és que ens n'hem fet un fart, amb uns més, més que d'altres, però Miquel sobretot ha que... bueno, per <laughs> això sóc el gros, no? Sí, sí per això <laughs> No, i bé, tot, bueno, han sigut moltes coses, no? No només la gent, segurament, molta gent deu pensar allò d'ahir, la gran galejada que es va fer, mm -hmm. que suposo que es devia sentir des del poble sec al i més enllà, però que també hi ha hagut també els actes del dissabte, els, les pel·lícules del divendres, una exposició a Sant Corneli, o sigui que hi ha hagut un bon tros d'actes, eh? Cap de setmana complet. Com, com organitzeu aquest cap de setmana? Perquè, clar, de cop, 200 trabucaires, 26 colles de tot Catalunya. bueno, les, les, les colles estan totes més o menys censades amb la que és la coordinadora de colles trabucaires de Catalunya, la que tothom està allà apuntat, i hi ha aquestes 30 i pico colles allà apuntades. I un cop a l'any es fa una trobada doncs, de totes elles en alguna població catalana. Nosaltres, l'any passat, que era Figueres, la, la, seu, doncs, era, feia poc d'un any de tota la història aquesta que hem tingut amb, amb, els, amb les multes, les sancions i, i les reclamacions, i una miqueta doncs, la, es va pensar que com a reconeixement i mostra de suport eh, es va decidir que l'any 2016 la, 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 la seu anfitriona fos Cardedeu. I quina ha sigut la rebuda del poble? En el poble, el que passa és que hi ha moltíssima gent, que són bons amics a més a més, però que el els carlins els agafa molt a contrapel. Perquè hi ha una herència històrica, té un substrat que aquí doncs, els carlins no es van portar gaire bé. De fet, els carlins no es van portar ben lloc. Però aquí 10, a Cardedeu hi ha un episodi molt molt incòmode, i hi ha gent que ens relaciona amb els carlins aquells. Què va passar exactament, aleshores? Uh... Uf, la lliçó d'història. Ara farem una lliçó d'història petita. Bé, bueno, doncs, uh, tot el segle XIX és una època molt convulsa, amb les carlinades, que era com... Van haver-hi tres, tres guerres carlines, no? Una miqueta era una, una fase que, uh, de canvi social a tot, a, a tot el país i una miqueta hi havia doncs, un nou règim que era com el, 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 règim liberal del progrés i el règim tradicionalista que es veia com que tot estava canviant. No? Una miqueta també a vegades es fa la, la una de les xerrades que vam fer es fa la, la comparació amb que una miqueta els, els pèls roges del país eren els carrelins que diguem, estava una miqueta a eh, en contra d'aquell procés que els, els hi amenaçava la seva manera de... el seu sistema social, econòmic i tal. I per això va haver-hi, doncs, tres guerres. I en una, la tercera, que és quan més o menys també es, es recrearia nosaltres una mica d'aquella època, és quan doncs, una partida de carlins que venien doncs, de, de la, del de Ripollès va baixar fins a Cardedeu a cometre una ràtzia, diguem, per, per recollir tributs. Cardeu i un grup de liberals a l'Ajuntament i del poble que no es van voler, diguem, entregar a, a la ràtia de, la partida carlina que hi havia en aquells moments a Cardeu. Es van tancar el campanar de l'església de Cardeu, els carlins els van amenaçar-los de que si no es rendien els, els traurien a canonades, ells es van rendir a canvi doncs, de salvar la pell, i quan els van tenir presoners els van emportar cap al fou i malauradament allà els van, els van afusellar, no? i aquesta és una història molt, molt, molt colpidora que nosaltres per això a tota aquesta vessant li volem treure molt de, molt de ferro evidentment ni som partidaris de, del, del règim carlí ni de bon tros però que tot ens ho agafem una miqueta des de la banda més, més cunyona del tema i que també trobem que com a època de moltes contradiccions, doncs nosaltres en som un bon, un bon paradigma. Som gent molt seriosa tots, I no hi ha sentit de l'humor, som gent de, de, fer molta feina i fer molts deures, i per tant ens va semblar que si ens reuníem tots i ens una, una boina vermella i un uniforme, doncs bueno, podíem fer més d'acord amb la nostra trenaia ja de per ser que som gent seriosa, gent... Posada. sí, ja veieu que aquí us venim i ja sí. allà tenem amb les boines vermelles i les jaquetes blaves o amb la presència de tot el senyor mossèn Folinyac doncs clar, ja som objecte de, de molta tensió i, i a partir d'aquí és l'excusa per, per, uh, bueno, per veure què passa, per muntar festa, en definitiva. Perquè quins són els valors que voleu transmetre a dia d'avui amb aquest acte cultural? Com a, el, els podem dir, com... dir per la tele? Sí, jo crec que sí. Eh? El, els valors? bueno, els valors, nosaltres, el, el, el nostre nexe d'unió amb tot el moviment trabucat és, bueno, és les, els trabucs, la pólvora, les salves que són doncs, la, la mostra d'una celebració festiva, no? I, per tant, doncs, allò, no? en les festes majors, en actes com l'altre dia, vam estar a la, justament a la sortida de la marxa inclusiva dels de Els Isom, uh -huh. fent doncs, les salves d'inici de, la, de la marxa. Per tant, el, la nostra primera raó de ser és doncs, galejar, fer salves de trabuc pels carrers doncs, dels pobles. I de rebot, o potser a vegades per davant d'això, les ganes, sobretot, de, de passar-ho bé. I fer, eh... fer passar-ho bé. Sí, deu igual?. no? Sí, sí. Perquè suposo que la seguretat també és un tema important, no? I sobretot després d'aquest incident que va, passar, que va passar a Ripoll, que van haver-hi unes persones ferides. Sí, sí, bueno, això és el, el tema... Tothom, el, tot trabucaire que porti, ja, vagi armat amb el, amb el trabuc, eh, ha de passar, doncs, d'entrada des d'una revisió mèdica, a una llicència de tinença d'arma que cada quatre anys l'ha de renovar. O sigui, per tant, eh, la gent, tothom sap el que, el que tens entre mans, no? Eh, el que va passar a Rifoi justament va ser que allà, doncs, eh, es, es va muntar, una, van voler recrear una mica una batalla pràcticament campal, i aleshores, clar, hi havia molt, molt tret simultani i amb carrers estrets i molts, molts trabucaires disparant a la vegada i molts junts. Uh, alguna petita guspira que pugui saltar i en alguna de les polvoreres on s'acumula la pólvora va prendre i és on es l'incident. En canvi, per exemple, aquí a Cardedeu, el diumenge, uh, la gent que ho va poder veure, doncs, uh, primera que van passar pels carrers amples uh -huh. i, segona, que més o menys se seguia una, una filera, no? Que podia ser en filera d'un, amb un grupet de dos o tres, però que, bé, bueno, una cosa molt molt ordenada i molt segura. I més que repartíem taps per les orelles per no ferir mm -hmm. massa les oïdes al poble. I parlem Aquest... una mica d'aquest recorregut, perquè per casa d'en Gelada aquesta vegada no hi veu passar. bueno, no, no puc ser, ja... L'home té paciència, vull dir, que, que tingui l'oportunitat d'esperar-se, que algun dia ja... No, però per una causa aliena a la colla ja del Trabucaire. Eh? Sí, de fet el que volíem era passar per l'avinguda la, Reia en Jaume, que és l'avinguda principal, i per tant doncs, un acte d'aquest nivell uh -huh. es mereixia passar per l'avinguda més ampla de Caradeu. El que passa és que va coincidir la nostra petició de, de tallar l'avinguda la, per fer la, la, la galejada amb una cursa provincial ciclista que estava demanada ja feia, doncs, em sembla que d'un parell de mesos. I aleshores ja no vam tenir opció doncs, de, de, de demanar-la per nosaltres. I vam haver de canviar el recorregut i buscar altres carrers i ja està. No sé si tot aquest tema de la multa ja està una mica paït i arxivat o ha sigut tema de conversa durant tot el cap de setmana. Mm, aviam, la multa ja ha passat. Ara paro, ara paro ben seriós. Uh, hi ha hagut moments molt difícils a la colla. Hi havia gent que estava imputada i hi havia gent que havia de pagar molts diners per a algú que dius, no en tenc res. Ara és quan ens ho passem bé i ara és quan disfrutem, però hem passat, sobretot hi ha hagut algú de la colla, i estic pensant en el Manel, per exemple, que, que les ha passat molt canutes. I, I ara que ja ha passat això, doncs és com si reprenem l'inici de la colla de que és uh -huh. dir, anem a passar-nos-ho bé i en la vida del possible anem a fer que la gent se'n vegi, s'ho passi bé, no? Una miqueta era això, no? La... Justament, i tot ha anat molt rodat, perquè per un costat finalment s'ha aconseguit que un jutge eh, anul·lés la multa i estem a les portes de que per mateix motiu també ens retornin a alguns les llicències que es van anul·lar en aquell moment. I per tant, entre la, la satisfacció d'aquell reconeixement diguem, judicial a a, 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 el que va ser, que no va ser res del que inicialment es va escampar per als mitjans interessats en fer-ho, en segon lloc, també ens ha vingut el, el tema de la trobada i era com una miqueta el... què sé, allò que es diu en castellà el broche de oro, no? Uh -huh. De tancar tot aquest, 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 aquest procés, aquest cicle, i per tant ara doncs, ens hem quedat molt descansats, eh, satisfets, i una miqueta, com, com diu en Jordi, ara doncs, ja a tornar a la nostra raó de ser, uh -huh. que era doncs, ampliar la colla, fer un grup d'amics, passar-ho molt bé i doncs, anar per pobles fent gatzara i animant la gent a, a divertir-se amb nosaltres. També s'ha de dir, també s'ha de dir, que se'ns està demanant per fer mil i una coses que mai haguéssim pensat que ens podien demanar. Com quines? Des de regal sorpresa per sí. un mòbil que fa anys i que la xicota vol fer-los un vídeo amb els trabucaires. El pregons de festes majors, també n'hem fet un parell o tres. Fa 15 dies a Palau ens van demanar d'anar a fer el pregó de festa major. Uh, a ens van donar un premi, un premi al Pedranyer, al Pedranyal d'Honor, a un nord, poble deia que es diu Castellserà, que van creure doncs, que la colla de Trobacalles era mereixedora, doncs, de, com és una, una població de bandolers, eh, uh, responia una miqueta a, a les bases d'aquest guardó i també es van donar fa, fa cosa d'un mes. Per tant, bueno, és això, vull dir, est, uh, hem estat molt uh, sorpresos i agraïts d'aquestes mostres de suport començant per Cardedeu, a molts punts de, de Catalunya, i també del món trabucaire en general. I per això la, la trobada que vam fer aquest cap de setmana volia ser com aquesta mena d'agraïment ofert a, a la gent de Cardedeu, als trabucaires de Catalunya, en fi, tot plegat era la nostra festa grossa. I pels carrers de Cardedeu, quan us tornarem a veure, hi ha la festa major? Sí. No, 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 un moment, no. Segurament abans ja la llegenda, la festa del foc, en la que representa la llegenda del berro, i en la qual doncs, sempre apareixen, en aquest cas, uns caçadors, que són els que donen finalment mort al pobre animal, i en aquest cas doncs, nosaltres segurament ja fa dos anys que hi participem fent de caçadors. No? En aquest cas no anem ni, ni vestits així, ni al mossèn, no. anem més o menys de, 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 personetes, de personetes de personet. de, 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 del bosc i, i fem això, el, Ara em sembla que és el... Eix, el 20... No, el 20, 22... 27? 26, 26, 26 de... M'apuntàvem per allà. 26 de juny a la Festa del Foc. De I després ja, sobretot, la Festa Major, sí. Mm -hmm. I ara, de cara a la, a la propera trobada nacional de Trabucaires, li heu passat el relleu, el relleu, a Tarradell. No sé si us hi doneu algun consell una benedicció? Uh, sí, una benedicció. Ja els vaig donar el seu moment, vaig dir que bon vent us apreti. I l'any que venirem a passar-nos-ho bé i a disfrutar, perquè la feina que hi ha per muntar una trobada d'aquestes és, és, és gran, és gran. No, consells poc. Si, si, no has, si és que nosaltres si acabem d'arribar en aquest món. Nosaltres som els... El, el, arribat els, per la porta sí. gran. Som els de P3. Portem l'Eli encara. No caig, no encara portem l'Eli. Clar, i arribar i muntar el pollastre que s'ha muntat i el soroll que s'ha muntat, hi ha coses que encara els estem però no, sigui, hi ha gent sí, que fa un... molts anys que estan fent això. Una mica ja no estan malament, hem passat mals moments, ja, ja ho hem dit, hem passat també molts bons moments, i ara, ara sí que ja dèiem això, no? que és com tancar una miqueta una primera etapa, diguem que la, la primera etapa de, de la colla de Baix Cardeu Podríem dir que pràcticament amb aquesta trobada ja l'hem passada, ara anem ja a una segona etapa, ja més, doncs més, més, més tranquil, esperem, i bé, doncs a, a fer festa i, i passar-ho bé. Bàsicament són les nostres pretensions. Recordar que les partides carlines també mm. hi havia dones, per tant des d'aquí fem una crida, una crida a les dones, que també poden fer... Això es va generar una discussió un momentat amb la colla, si havien de ser uns pim-pam-pum o volien fer recreació històrica. I això va portar un debat en la colla, van dir, escolta'm, si hem d'anar guarnits, hem d'anar guarnits ben guarnits, no podem anar de qualsevol manera. Doncs doncs en les partides carolines, a part que també tots hi tenien un mossèn, tots hi tenien dones. Per tant, filles la, la indirecta, no? Sembla que estem dient que, que... La propera vegada vindré jo vestida. Aixi. Sí, pots venir, i a més, a més, vull dir, al Colla no només hi ha els que, els que tenen la llicència d'armes per poder uh -huh. utilitzar el trabuc, també tenim altres figures, no?, que també, doncs, que si des de... un que faci de caporal, un que faci de, de mossèn, ajudants, vull dir, una miqueta... La Colla la volem obrir perquè no només pugui ser allò, és que vaig fer el permís d'armes i comprar un trabuc. Uh -huh. uh, volem sí, que obrigui per... obrir-la molt. I, de fet, també ja tenim dues, dues, dues noies a la colla. Per tant, doncs, veiem si se n'animen més. I aprofitem el moment per dir-ho. Escolta, que hem, estem allò creixent en número. Ja pràcticament ja som una vintena de membres i esperem veiem si, si aquesta festa major en podem reclutar més. Doncs bé, esperem que així sigui. Miquel i Jordi, moltes gràcies per venir avui. Molt bé. Molta molt bé. sort i molta pòlvora. I molta molt pòlvora, exacte. I I ratafia. I ratafia. I ratafia.